Tota l'atenció se centra a hores d'ara a la presó de Quatre Camins, a la Roca del Vallès, on prop de 200 treballadors del centre protesten després de l'assassinat dimecres d'una cuinera de la presó de Masenric, a Tarragona, a mans d'un intern que després es va suïcidar. Els treballadors demanen més seguretat, més personal i, en definitiva, més recursos. El nostre company Pere Puig té l'última hora. Bon vespre. Ara mateix la situació a les portes de Quatre Camins i del centre penitenciari de joves de la Roca del Vallès, la situació és la mateixa que hi havia a primera hora d'aquesta jornada. Bloqueig absolut dels accessos d'aquests centres penitenciaris. Al voltant de 200 treballadors es concentren a les portes de les instal·lacions per protestar arran de la mort d'una companya a la presó de Masenric. Va ser dimecres i avui ha esclatat el malestar d'un sector que porta anys denunciant que no s'estan donant les mesures de seguretat adequades per exercir la seva feina. Avui hi ha protestes arreu de Catalunya i aquí, a la Roca, no n'és pas una excepció. Podem parlar de tot aquest malestar amb un dels membres de l'associació Maria Blava, que defensa els drets dels treballadors, l'Albert Dutxam. Què tal, com estem? Hola, bon vespre. Bona tarda, fantàstic, molt content perquè ha sigut un èxit sense precedents. Jo fixaria potser els precedents a l'any 97, quan va haver-hi una lluita, quan estava l'infaust director general Ignasi García Clavel. Des d'aleshores no recorda un esdeveniment així a Quatre Camins. Què és el que demaneu exactament? Ara, per ser precisos, la dimissió del senyor Manuel Calderó i de la senyora Gemma Ubasart. Portem molts anys de reivindicacions, tant sobretot a nivell de seguretat, a nivell d'infraestructures, a nivell de drets, tant d'interns com nostres, però ara el que demanem és una mica més concís, que és la dimissió d'aquestes dues persones per la culminació d'aquesta mala política i d'aquest model esgotat que ha culminat, doncs, amb això, amb la mort de la companya Núria Masenric. Perquè quina és la situació del dia a dia, quin és el vostre dia a dia a les presons en l'actualitat? És cert que les agressions s'han anat multiplicant, creixent al llarg dels últims anys? Podem datar aquest augment exponencial, hi ha qui ho fixa en un 300%, doncs en el moment en què va accedir Esquerra Republicana al poder, no? En aquesta conselleria. En aquest cas, amb Carles Mundó, després amb Esther Capella, va haver-hi un interval de pau social amb Lourdes Ciuró de Junts i ara la problemàtica s'ha disparat novament amb Gemma Ubasart. Aquí a les presons del Centre Penitenciari de Joves i de Quatre Camins, quina és la situació particular? Bé, hem de tenir en compte que, us parlava abans de l'any 97, ara el perfil penitenciari és una mica diferent, no? Sobretot a joves, no? Que arriba gent amb un nul arrelament, gent molt jove, amb escassa formació, poc coneixement de la cultura d'aquí i bé, amb un nivell d'educació a vegades doncs, que intenten resoldre els conflictes de manera violenta i això doncs, genera molta problemàtica. Aquest és un dels problemes més grans que tenim. Jo vaig començar a presons quan existien els presos comuns marcats per la problemàtica de l'heroïna i ara doncs, la problemàtica és una mica diferent. Per anar acabant, sí. Quins són els propers passos? Continuareu amb les mobilitzacions? Sens dubte, esperonats per aquest èxit de participació, no solament d'aquí, sinó de la resta de centres de Catalunya, la idea és començar, continuar, i la idea també és esperar que els companys surtin aquesta nit, puguin entrar, i a partir d'aquí doncs, ens intentarem coordinar amb tota la resta de funcionaris de Catalunya per al llarg de la setmana, si més no, fins que la consellera i el senyor Manuel Calderó reconsiderin el seu desig de continuïtat, nosaltres seguirem amb aquesta lluita. Albert Dutxam, de Marea Blava, moltes gràcies pel teu temps. A vosaltres, bona nit. Doncs aquestes són les paraules, les reivindicacions dels treballadors de les presons d'aquí de Quatre Camins, del Centre Penitenciari de Joves i per extensió de totes les presons de Catalunya, on ara mateix hi ha mobilitzacions com aquesta que hi ha aquí a la Roca del Vallès i que està previst que com a mínim fins a les 9 del vespre continuï en marxa. Més enllà d'aquesta hora està per veure què és el que passarà.
Doncs bé, les protestes continuen perquè les explicacions de la conselleria no han servit de res als funcionaris. La consellera de Justícia, Gemma Ubasart, ha comparegut cap a les 5 de la tarda i ha fet una crida a reprendre el diàleg amb els sindicats de presons. Ha demanat normalitzar el servei i acabar amb el bloqueig dels accessos als centres penitenciaris. També ha descartat dimitir i ha demanat comparèixer al Parlament per donar explicacions sobre l'assassinat a Mas Enric, que ha dit mai hauria d'haver passat. Tot plegat, un dia molt intens que començava de bon matí amb els talls davant els centres penitenciaris. Un equip de BOTV ha passat bona part del matí seguint les protestes des de la Roca del Vallès. La presó de Quatre Camins a la Roca del Vallès ha estat l'última en sumar-se a les mobilitzacions aquest matí, però a 5:45 l'accés ja estava bloquejat. Posar un tap en aquest punt on ens trobem i intentar filtrar que només accedissin al centre serveis mínims fonamentals, no? Principalment una part dels Mossos d'Esquadra i sobretot el personal sanitari. Funcionaris i treballadors indignats per l'assassinat d'una cuinera a la presó de Mas d'Enric, a Tarragona, s'han amuntegat al llarg de la carretera que arriba fins al centre penitenciari. Coincideixen amb una cosa. Aquest assassinat ha estat la gota que ha fet vessar el got. Fa temps que demanen més seguretat. Aquest últim esdeveniment que hem tingut ja ha arribat a rebassar el got totalment. Hi ha hagut un assassinat i s'ha de dir pel seu nom. El que no pot ser és que ho tapin i que diguin que ha sigut una mort violenta quan ha sigut un assassinat en tota regla. Perquè no demanem diners, l'únic que demanem és la nostra seguretat i la nostra seguretat hem estimat tots els col·lectius de presons que passa per la irrevocable dimissió del senyor Van Calderó i la senyora Gemma Ubasart. A dins hi ha el torn de nit encara treballant perquè el torn de matí no els hi ha pogut fer el relleu. Una de les treballadores que es troba a l'interior confirma que sí, que poden continuar aguantant i rep una petita onada d'aplaudiments. A l'interior hi ha poc personal i l'ambient és hostil. Els presos porten des d'ahir tancats a la cel·la. A l'exterior estan disposats a mantenir la protesta. I que es mostri algun interès, perquè realment actualment no s'està mostrant cap interès, no? Sembla que no passa res. I sí que passa, és greu el que passa. Fora de càmera, algunes treballadores de la cuina de Quatre Camins mostren incomprensió davant del fet que hagin de treballar colze a colze amb els interns quan és un lloc on hi ha ganivets. Denuncien que cada vegada se senten més insegures a la feina. No passa massa estona fins que 3 cotxes avancen enmig dels manifestants. Finalment hi haurà un canvi de torn a la presó de joves. Els que substituiran porten 22 hores treballant i no poden més. El verd de l'entorn contrasta amb l'edifici del centre penitenciari que, per ara, conté la respiració. A la presó de Quatre Camins hi treballen diàriament entre 130 i 150 treballadors en els torns diurns. Aquests s'hi han de sumar els treballadors nocturns, però aquesta és una dada confidencial. Actualment al centre hi ha 1.040 presos, però la quantitat de reclusos interns és molt variable. De fet, la capacitat de Quatre Camins és per 1.500 interns en diferents règims. La presó es va inaugurar l'any 1989 i va ser el primer equipament penitenciari construït per la Generalitat de Catalunya des que va assumir les competències en execució penal el 1984. Als anys 2003 i 2006 el centre es va remodelar per ampliar les places fins al número actual. Té 717 places residencials i 174 cel·les singulars que inclouen les diferents unitats d'intervenció com infermeria, psiquiatria o la unitat d'ingressos. La superfície que ocupa tot el complex supera els 70.000 metres quadrats. Un dels pitjors moments que ha viscut el centre penitenciari va ser l'any 2002, quan un centenar de presos es van amotinar per protestar contra la reforma del Codi Penal. L'agost del 2019, un pres es va enfilar durant 2 hores a la teulada del centre penitenciari perquè li havien denegat el permís de cap de setmana. I el 2003, una baralla entre presos va acabar amb 3 funcionaris ferits. Són només alguns dels incidents que s'han registrat en aquest centre, que abans de ser una realitat va despertar un gran rebuig a la comarca, però que ara ja forma part del seu paisatge habitual.